un nou enigma d'aquest últim tema que ens queda de quart d'ESO, concretament el tema de les funcions. Com segurament ja heu vist a classe, les funcions són una expressió matemàtica per la qual nosaltres introduïm un valor i obtenim un altre, el que seria la imatge. Doncs hi ha diferents tipus de funcions. Les que són lineals, que són unes rectes, les que són parabòliques, que tenen una forma que són d'expressions quadràtiques, les exponencials, les irracionals. N'hi ha moltes, però en aquest curs veurem sobretot les lineals i les quadràtiques. Doncs ara farem un exemple i us demanaré que em contesteu un parell de cosetes. Si tenim en compte una sèrie de coses, que l'alçada és l'eix de les 6 i l'horitzontal, el terra, és l'eix de les 6, doncs hem de calcular, segons un tir de la nostra pilota, que segueix l'expressió i igual a menys 0,25x quadrat més 4x menys 6, i m'heu de contestar un parell de coses. Primera, quina forma tindrà aquest tir que faré amb la pilota? I segona, calcular-me l'alçada màxima a la que ens arribarà la pilota i la longitud des d'on jo tiri la pilota en horitzontal. Doncs això és el que m'heu de calcular i contestar en aquest enigma. Som-hi! I ara...